La riquesa i la varietat de l'artesania popular demostra l'afecció a les seues arrels i el respecte a la seua història i a l'etnologia. L'artesania pot estar relacionada amb moltes accions, grups socials, tradicions o oficis, i també amb els diferents àmbits d'aplicació, a la llar, al carrer, el treball o a les festes. Però darrere l'artesania hi ha una gran quantitat d'oficis artesans transmesos durant generacions de pares a fills que mantenen la línia de vida i l'evolució dels procediments. La comunitat valenciana, rica en gens i comarques, és un gran rebost de saviesa artesana. Com més pobles es visiten i més festes es coneixen, més percebem la quantitat d'artesans que hi ha al darrere i la gran font de coneixements que en tenim. Ara, coneixerem algunes artesanies que estan molt relacionades amb les festes. El Misteri d'Elx és una representació teatral d'origen medieval proclamada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO que cada mes d'agost es representa a la Basílica de Santa Maria d'Elx. A la nit de l'alba, una gran palmera de focs d'artifici es llança des del campanar de la Basílica i la nit esdevé dia. La tradició pirotècnica sembla córrer per les venes de molts valencians. Un dels elements bàsics de les festes de la comunitat valenciana és la pólvora en les seues diverses formes i presentacions. Alguns insinuen que els seus orígens els trobem als temps de presència musulmana als territoris valencians en què s'assentaren les bases de la tradició pirotècnica. Trons de bacs, mascletaes, recorden antics costums amb armes de pólvora, o els artificis de la nit del foc o la nit de l'albà d'Elx inviten els turistes i els visitants a unir-se a la festa. Els professionals pirotècnics barregen color i so en un equilibri perfecte que batega dins dels cors i endinsa les festes dels valencians en un núvol de pólvora i so. El monument faller o falla és l'eix que vertebra la festa de les Falles de València. Es tracta d'una festa connectada amb l'artesania, ja que arrelen en la festa moltes de les seues manifestacions. Artistes fallers o ventallers són alguns dels artesans de la festa en una extensa llista de professionals que mantenen vives les tradicions. Cada 19 de març, moltes poblacions de València són una gran foguera que renova vida i sentiments per iniciar un nou cicle vital i faller. La falla és un gran eix social que vincula persones, barris i ciutats amb la història, la tradició i l'artesania. És una escultura efímera creada al llarg de l'any per tal de ser mostrada públicament. Els artistes fallers són una barreja entre arquitectes, escultors, pintors i decoradors. Són capaços de fer que la falla aparega entre les seues mans mentre hi van integrant les últimes tecnologies amb ancestrals procediments manuals i sempre amb un respecte profund per la tradició. Són artistes que transmeten oralment els seus coneixements, alhora que els nous professionals també reben formació en centres oficials. Any rere any, amb l'emergència de la festa des de les cendres, renaix l'essència d'una artesania tan peculiar com efímera i comunica la festa de les Falles de València a tot el planeta. Amb l'arribada de la primavera, és freqüent observar l'ús del ventall entre les dones de la comunitat valenciana. La seva procedència l'haurien de situar a Orient i la seva posterior introducció a Europa es faria per mar des de la Xina fins a Portugal. La seva ràpida expansió a les corts europees incità alguns grans pintors italians a realitzar pintures i decoracions sobre aquells graciosos instruments que servien per a fer-se aire. La decoració d'un ventall de varetes de fusta és un dels darrers passos en el procés constructiu, però l'execució de cadascun implica diferents artesans. Artesans que asserren varetes i els donen forma. Artesans que calen, adornen, laquen i entelen. Artesans que pinten i decoren.
artesans que vernissen o donen brillantor. Els artesans que reblen i anellen deixen acabada una obra preciosa. El cavall és un dels animals més relacionats amb les festes populars. Sogorb celebra en setembre la seva entrada de bous i cavalls, documentada des del segle XIV. És una cavalcada en què genets i animals es fonen amb el públic en una entrada emocionant. El cavall és el protagonista de moltes festes valencianes. En algunes hi predomina la força, com en el cas del tir i arrossegament. En unes altres la destresa, com passa en l'entrada de bous i cavalls de Sogorb. Però en ambdós casos, la fusió del genet i el cavall no seria possible sense el guarnicionament. La sella de muntar, les albardes i els aparells són els elements més comuns dins de la guarnicioneria destinada a muntar cavalls. La primera referència escrita sobre l'entrada de bous i cavalls de Sogorb és de 1386. Les guarnicions formen part de la tradició i de la festa i lliguen el genet i el corser en una cavalcada perfecta. Morellanes i morellans, amics i amigues que compartiu el nostre somni. El sexenni és una celebració que apareix a Morella com a agraïment a la Mare de Déu de Vallivana després d'haver superat una duríssima epidèmia de pesta el 1672. Va ser en aquell moment quan els vilatans morellans organitzats en gremis prengueren la decisió de celebrar el sexenni. Un dels gremis que hi participaven va ser el tèxtil, ofici que perdura en l'actualitat. Durant segles, una de les principals activitats de la comarca dels Ports ha estat l'artesania tèxtil. De fet, ha estat des de sempre la primera activitat econòmica de la comarca. La tradició tèxtil de Morella comença al segle XIII, quan moltes famílies tenien el seu taller i transmetien la tradició i les tècniques de pares a fills. Esquilaven les ovelles, filaven la llana amb el fus i la filosa, i als telers manuals es teixien teles, mantes, faixes i altres productes. A mesura que augmentà la producció, l'especialització dels artesans tèxtils creà els gremis específics dins de la producció de teixits i evolucionà fins que aparegueren les fàbriques. Foren grans comerciants que exportaren la seva artesania per gran part d'Espanya i l'estranger. Els seus productes destaquen per la seva bellesa, colors i qualitat. Si a Déu vols pregar, posa't a la mar. És un refrany popular que vol definir clarament la duresa de la vida dels mariners i que connecta amb la necessitat d'una protecció divina d'un col·lectiu que viu amb el perill constant de la mar. En la Setmana Santa Marinera de València es representa i s'agraeix l'ajuda divina. Les imatges religioses ixen al carrer en una Setmana Santa molt especial. Els imatgers són artesans especialistes en l'art de l'escultura. Representen plàsticament temes, escenes i personatges religiosos. La tècnica més habitual és la talla en fusta policroma. A vegades s'amplia el realisme de les talles amb vestits i robes autèntics, fins i tot amb cabells postissos. Encara que les representacions plàstiques dels misteris religiosos ens acompanyen des de fa segles, serà en època romànica i gòtica quan comença l'evolució de l'escultura en fusta o imatgeria amb un objectiu catequètic. A Espanya es desplegarà espectacularment la imatgeria, estenent-se a Amèrica Central i del Sud. A la Comunitat Valenciana hi ha una representació important d'artesans imatgers vinculats, entre altres festes, a la Setmana Santa Marinera de València. Entre disparaments d'arcabussos i olor de pólvora, es desperta la ciutat d'Alcoi. Després de l'espessa boira de fum, reflexos metàl·lics s'obren pas, mentre lluernen aquell que es creua en el seu camí. Són els protagonistes de la festa, que porten acurades invencions en metall i pell, fetes amb moltes hores de treball per a ser lluïdes després. És la bellesa i el poder estètic dels moros i cristians d'Alcoi que cada mes d'abril inunden la ciutat. El
El cuir o pell curtida dels animals té propietats de resistència i flexibilitat molt adequades per a la seva posterior manipulació. Històricament, el principal ús del cuir ha estat el vestit i el calcer. De fet, sembla la inicial matèria primera que utilitzà l'ésser humà per a vestir-se. L'evolució estètica i les noves tendències han fet del cuir una matèria primera versàtil, capaç d'unir disseny i fantasia. Són factors que, units a les festes populars i la recreació històrica, donen lloc a espectaculars dissenys. La roba que s'usa en les celebracions de moros i cristians porta una part important d'elements treballats en cuir. Elements indispensables per aconseguir la força i l'impacte visual que la festa necessita. En la mitologia grega, Hefest era el déu del foc i la forja, i tenia la seva farga al mont Olimp. Des d'allí, creava màgics objectes metàl·lics. La maleabilitat del metall ha evolucionat al llarg dels segles i ha creat oficis artesans com ara forjadors, armers i ciselladors. Actualment, les tres tècniques artesanals s'utilitzen en la creació d'objectes destinats al món de la decoració i de la festa, com ara els moros i cristians d'Alcoi. És una celebració en què es dispara la inspiració dels artesans, que somien i fantasiegen els dies de conquesta cristiana. Amb aquells somnis creen dissenys poderosos. Un dels personatges més representatius de la festa és Sant Jordiet, un alter ego del patró Sant Jordi. La versió alcoiana el descriu com un valent guerrer i un heroi en la conquesta cristiana de terres valencianes. L'estiu ha passat i la collita d'arròs marca el punt final del cicle agrícola. La fertilitat dels camps ha de renovar-se per al nou període que comença i per això cada setembre el Gemesí fa la festa de la Mare de Déu de la Salut. Acompanyant els castells humans de les moixarangues i la processó singular que mescla dansa, teatre i litúrgia, trobem la música del tabal i de la dolçaina. És la banda sonora d'una festa tradicional molt antiga. Si la pólvora proporciona a les festes valencianes una explosiva banda sonora, els músics que acompanyen la festa mantenen vives les partitures de l'antigor. Música tradicional valenciana en forma de grups de tabal i de dolçaina, amb dos instruments propis i peculiars de les terres valencianes. El tabal és d'origen àrab i el nom recorda el seu origen, atabal. Joan Blasco, a meitat del segle XX, el va introduir tal i com actualment el coneixem, juntament amb la dolçaina. Fa uns anys, la dolçaina anava acompanyada d'una caixa més menuda. El tabal està fabricat en fusta d'auró amb 7 capes i és tensat manualment mitjançant tensors de corda. A més, té un pont regulador amb bordó de seda. Tercer dissabte de Quaresma i la ciutat de Castelló de la Plana comença les seues festes de la Magdalena. Magdalena Festa Plena és el crit que aplega les veus dels ciutadans de Castelló en la seva gran festa anual. Fe i tradició van juntes en tots els actes. I als seus passacarrers, les dones, molt mudades, llueixen delicats treballs fets per orfebres i ciselladors. I en la romeria de les Canyes ningú vol quedar-se sense el seu rotllo. El pa és tan important en la subsistència humana que és sinònim d'aliment en moltes cultures. Formen part de la vida social i religiosa en totes les cultures, des de la jueva a la islàmica i la cristiana. Les penes amb pa fan de més bon passar, i és cert, l'important és poder menjar un bon tros de pa. El rotllo de Castelló comparteix l'elaboració i ingredients amb el pa tradicional: farina, rent, massa agra, aigua i sal.
Les seues dimensions, la seva forma circular, els seus talls i el distintiu llaç verd personalitzen un pa propi i genuí de les festes de la Magdalena de Castelló. En el romiatge de les canyes, tots els pelegrins tenen la seva rosca de pa portada en farcellet, en canya o en carro, per tal de fer més lleuger el camí que separa l'ermita de la Magdalena. L'ermitori era l'antiga ubicació de la ciutat, davant de l'actual, més pròxima a la mar. En un constant acte de reflexió personal entre l'artesà i la seva obra en solitud, en la tranquil·litat del taller, orfebres i ciselladors fan servir les seues mans com a instruments de precisió, mentre van construint un treball milimètric en què cada detall hi compta. Colp a colp, peça a peça, donen forma a la creativitat ideada dins les seues ments per tal de projectar-la en obres d'art delicades que pretenen embellir i acompanyar les portadores. El cisellat es fa sobre una planxa dúctil de metall reposada sobre resina o lacre que esmortirà les marques del cisell. L'orfebre combina tècniques diferents que permetran la creació de l'obra per parts per a després muntar-la. Martellejat, fusió de materials, batut, tallat i soldat són algunes de les tècniques emprades per tal de fer les joies que acompanyen i emmarquen les cares femenines. Amb l'arribada del solstici d'estiu i el dia més llarg de l'any, en la nit de Sant Joan, milers de fogueres purificadores s'encenen al mateix temps per tal d'espantar les pors, atraure la bona sort i donar força al sol que des d'aquell moment començarà a llanguir a poc. Són dies de festa i de celebració on els ciutadans d'Alacant mostraran públicament els seus millors arreus per a donar la benvinguda a l'estiu. Les belleses com a figura principal de les comissions o dames i la bellesa del foc van amb una jupa negra de mànega llarga. És una reproducció del segle XIX. El conjunt es completa amb una falda estampada de teixit valencià amb davantal negre. Gràcies a les festes valencianes i a la indumentària tradicional que les hi acompanya, molts col·lectius fan les celebracions més riques amb les seues creacions. Artesania que perdura als telers jacquard amb més de 2 segles d'antiguitat, on milers de fils de seda travessen els seus colors, amb els espolins que els creuen sense descans. Tradició que evoluciona i es renova gràcies als indumentaristes. Professionals que cuiden l'estètica del vestuari de les festes, mentre confeccionen cada any els vestits que lluiran les gallateres a Castelló, les falleres a València i les belleses a Alacant. La seva indumentària és una reproducció del vestit de núvia alacantí, que es corona amb una mantellina de canó i un detall de flor de tarongina al cap. La seva matèria primera, teles artesanals de primera qualitat. Els seus instruments, la creativitat i les seues mans, per tal de portar a bon port la idea dels dissenys que perduraran durant anys en l'imaginari col·lectiu de les festes.